Els presentem a Nàutic, el primer dron marino de rescate fabricado en Espanya, i el tenim així en la platja de Gandia. És un nou recurs que es posa a l'abast dels professionals i voluntaris de Creu Roja Gandia, que són responsables del servei de socorrisme i salvament així en les platges de Gandia i també en les platges del sud, que, però anem per parts. Si és que parlem de nou de Creu Roja Gandia i les seues diferents línies de treball. Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel Anespa RH Bairén, de primera línia de la platja de Gandia. És escenari que tenim així a un tir de pedra, la platja de Gandia és l'escenari habitual de l'estiu, no? Doncs bé, tots i totes quan anem a la platja volem estar segurs, volem sobretot prendre el bany amb seguretat. D'això s'encarreguen els voluntaris professionals de Creu Roja, que un any més ja estan treballant des del passat dia 12 de març, crec, si no falla la memòria, estan treballant ja, així, van posar en marxa la campanya en la platja de Gandia. Demà dissabte ho faran en les platges del sud, en Daimús, Viramar, Guardamar i Bellreguard. Això serà demà. Molta feina per fer, veritat. Doncs bé, de tota aquesta qüestió anem a parlar amb el convidat que ja ens acompanya, el màxim representant president de Creu Roja Gandia, Juan Carlos Moragues. Juan Carlos, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i enhorabona per la presentació, perquè ho has concretat de forma molt bé, el que és el dron i totes les activitats. Molt resumida, perquè molt sintètica. Anem a aprofundir, perquè la veritat s'acosta l'estiu i és el moment de fer el contacte, no?, amb Creu Roja Gandia. El dia 12 de març, no?, es va posar en marxa la campanya de salvament i socorrisme, la presència de Creu Roja Gandia, sí, no?, en la platja. Sí, el calendari el marca l'Ajuntament, nosaltres, l'Ajuntament és qui licita aquest servei, i nosaltres, en converses contínues en l'Ajuntament, pues marquem els períodes i també els horaris d'atenció del servei de socorrisme i salvament. N'hi ha que tenir en compte que la platja de Gandia és la segona platja de tota Espanya que comença primer el servei de socorrisme darrere de Chiclana, o sigui, comencem el 12 de març i acabem mitjan finals d'octubre, inclús algun any a principi de novembre, en lo qual el que volem és 12 de març, venen les falles, alguns anys en molt bon temps, este any desgraciadament no han tingut bon temps en falles i tampoc les setmanes posteriors, però bueno, ahí està Creu Roja, ahí està aquesta sensació de seguretat, d'estar en un entorn adequat, que si fa solet i vols pegar-te un banyet, saps que n'hi ha un professional ahí pendent de tu perquè no el passi res. Parlarem d'aquest recurs, d'aquest dron marino de rescate, però després també demà dissabte, justament el dia 11, es posa en marxa aquesta campanya en les platges del sud, Daimús, Guardamar, Miramar, Bellreguard, que també s'encarrega a Creu Roja Gandia. Sí, i ha sigut la licitació este any i s'ha adjudicat a Creu Roja, o sigui que Creu Roja està en aquestes quatre platges els pròxims quatre anys, i per a nosaltres és una molt bona notícia, i lo que també tenim com a novetat que a banda del servei de salvament i socorrisme d'aquestes quatre platges del sud, també prestem este any com a novetat les piscines públiques dels municipis de les platges del sud i el servei de socorrisme per part de Creu Roja, i bueno, la relació en els quatre ajuntaments és molt fluida, hi ha molta sintonia, molta comunicació entre nosaltres, i poder continuar quatre anys jo crec que és bona notícia pels ajuntaments, per Creu Roja i sobretot pels banyistes, que és el més important. Això vol dir que estan satisfets amb la feina que presteu des de Creu Roja Gandia. Bueno, aquesta qüestió, ara després de la nostra xerrada, Juan Carlos, anem a completar-la perquè hem quedat precisament amb un dels responsables d'aquest servei d'ací de la platja Gandia en Belmonte per als amics, José Vicente Castelló, i amb la responsable de les platges del sud, Gemma Terrades, que també té molta mà dreta a l'hora de treballar i fer i coordinar, no?, un bon equip. Sí. Després parlarem amb ells per a completar aquesta campanya d'estiu. Presentàvem aquesta nova criatura que teniu per a millorar encara més, ha fabricat així en Espanya, aquest dron marino, que és una meravella, no? Sí. Pues multiplica per mil, diguem, la seguretat dels banyistes i poder rescatar-lo en un moment donat. Sí, bueno, abans que tot, felicitar la professionalitat i el bon treball de Gemma Terrades, de Belmonte, de tots els socorristes, de totes les platges, de les tres platges de Gandia, perquè està la Uir i també la platja Venècia, i de les quatre platges del sud. N'hi ha gent en experiència, molt preparada, formada, i que presta un gran servei. Lo que dius del dron, el dron, com a gran novetat, és un dron marino de salvamento. Té un metro apenas,
però té una capacitat d'arrastre de 240 quilos. O sea, tu pots agarrar-te al dron dos o tres persones i poder el dron arrastrar. Té també un control remoto, un control a través d'uns mandos que tu pots parlar a través d'un sistema de megafonia o un sistema de ràdio i pots dirigir-te a les persones que estiguen en aquest dron. Són molt importants per dos grans qüestions o situacions. En primer lloc, quan hi ha un dia de bandera roja o on s'hi entren els socorristes, pues, a l'hora d'anar tenen dificultats, este claro. dron de salvament va molt més ràpid perquè la velocitat... Propulsor... Exacte. I en segon lloc, la funció fonamental és que també servir de propulsió però per a un socorrista que es puga agarrar a aquest dron marino i arrastrar-lo de forma ràpida a on està la persona que està en dificultat. En la qual cosa, el que guanyem és molta flexibilitat, més funcionalitat, que siga més operatiu el servei de socorrir-me i que poder atendre situacions molt complicades a través d'aquest recurs, que el que dona en definitiva és una seguretat a l'hora de prestar el servei i atendre situacions pues, delicades. Així és important, aquests recursos que aneu multiplicant-los, no? Sí. per a benefici de dels visitants, turistes, banyistes, en definitiva, sense oblidar, en quant a infraestructures, no? Aquests punts accessibles que tan valorats, no? i volguts són per les persones que sense aquests punts, sense l'atenció del personal, professionals que estan allí, no tindrien aquest contacte amb l'aigua, no? Sí, hi ha persones en dependència, en diversitat funcional, que no poden accedir a l'aigua, que tenen molts problemes de mobilitat, i ahí hi ha molts voluntaris que atenen a aquestes persones, que estan pendents, que es cuiden, i la veritat és que és una tasca per part dels voluntaris que diuen, mira, un matí que puc estar en la meva família fent esport, els meus hobbies o en els meus amics, estic atenent a gent que té una mobilitat molt reduïda, que ho necessita, i estic atenent d'ells, en lo qual és molt ben acceptat aquest servei i la veritat és que molt content de poder-lo prestar i de fer feliços a aquestes persones que tenen aquesta dificultat a l'hora de moure's. Parlem de moltes línies, no? de treball de Creu Roja Gandia, hem volgut començar per esta, ja que estem en plena campanya de massa set en les platges del sud, però hem de fer menció a aquesta tasca humanitària, no? Aquesta línia humanitària que Creu Roja Gandia hi ha hagut una exposició relacionada amb aquestes actuacions d'emergència internacional que allí està Creu Roja, sí. on se li necessita. Sí, Creu Roja és Creu Roja i el moviment de la Media Luna Roja, sí. que està en 192 països. Per exemple, en la crisi d'Ucrània, que ara estem també sí. prestant classes de castellà a la gent ucraniana, fent lotes d'alimentació bàsica, la veritat és que està fent-se una gran tasca en la gent d'Ucrània que ha vingut així a la Safor. A lo que dia, per exemple, estem Creu Roja Ucrània, estava fent corredors humanitaris, Creu Roja Polònia, Creu Roja Noruega, estem en tots els països i particularment en els països subdesenvolupats, on tenen sí. molts problemes a l'hora de tindre alimentació bàsica, d'aigua potable, de tindre, per exemple, pues, unes ambulàncies, uns centres de potabilització d'aigua, o tindre una tenda de campanya, o mantes, o roba, o bidons, o material sanitari, o tindre també, per exemple, un hospital de campanya. Entonces, tenim molts recursos que prestem per darrere tot el món, en molts països en sèries dificultats, i me ve al cap molts països d'Àfrica, i en aquest sentit sí. fem una mostra com la gent no es pot anar a aquests països de destí on estan prestant aquest servei, és una forma d'exposar i de conscienciar la gent de la gran llavor que està fent-se en aquests països que, bueno, que tan mal estan passant, que tenen fam, que no tenen recursos econòmics, que estan molt mal, i ahí està Creu Roja per ajudar a aquestes pobres persones a tindre unes necessitats bàsiques i fonamentals i poder atendre-les. Això ha sigut ara recent en aquesta jornada d'acció humanitària de Creu Roja per a demostrar, no?, ese front. Clar, això suposa necessita disposar de recursos econòmics, evidentment, i ahí no fa molt, també recent, crec que ha sigut la renovació de l'assignatura de l'acord, no?, amb l'Ajuntament de Gandia a través del seu alcalde, José Manuel Prieto. Sí, van firmar l'alcalde i jo el conveni, sí. i és un conveni d'allotjament. Són persones sense recursos, persones vulnerables, famílies en sèries dificultats que no tenen una necessitat bàsica i fonamental, que és un lloc on viure. I aquest conveni el que fem
problemes, tenim un piso en habitacions que habilitem per a poder atendre aquestes persones, tenim també dos pisos que també tenim disponibilitat d'habitacions, lloguem altres pisos, lloguem habitacions per a aquestes persones, són persones, algunes de les quals són nòmades que venen així, estan 6 mesos, 7 mesos i després se'n van a un altre lloc, són famílies en serioses dificultats i no sols atenem aquesta necessitat d'allotjament, sinó també fem com un estudi transversal o complet de lo que necessiten. Necessiten pues allotjament, necessiten menjar, si tenen xiquets pues necessiten recursos d'educació, hi ha xiquets que precisament no tenen ni pel bocadillo ni pel uniforme, perquè hi ha col·legis públics que necessiten uniforme, pues també s'atenem. Recursos de l'Ajuntament van més destinats a allotjament, però li fem una atenció integral i completa de totes les necessitats d'aquestes persones que, bueno, que estan en una situació desfavorecida i de gran vulnerabilitat i que atenem en la mesura del possible. Ah. Perfecte, pues se s'escolta el test perquè hem de donar pas a aquesta entrevista que hem fet amb aquests responsables de serveis de salvament i socorrisme de la platja de Gandia a través de José Vicente Castelló, Belmonte, i amb Gemma Terrades, responsable de l'atenció no, del servei de les platges del sud, d'Aimús, Guardamar, Miramar i Bellreguard, que arranca demà, dissabte. Pues bé, Juan Carlos Moragues, moltíssimes gràcies. Esperem que tingui un estiu tranquil·let, sí. Que per això estan allà els professionals i voluntaris de Creu Roja i que vagi tot bé i a disfrutar-ho. O sea, com es diu en anglès, no news, good news. Sí, o sea, si no n'hi ha incidències, no passa res, és que la cosa va fenomenal i estupenda. I, bueno, i sobretot donar les gràcies als professionals, als voluntaris i als socis de Creu Roja, que és realment qui tenen mèrit i jo simplement pues, represento a ells i poso en la meva boca la gran llavor que fan pues, tant moltíssima gent al voltant de Creu Roja Gandia. Un bon equip. Juan Carlos, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Vinga. Posem el punt de seguit, perquè ara del president de Creu Roja Gandia, sense deixar la entitat, anem a concretar, no, a aprofundir en ese servei de socorrisme i salvament en la platja de Gandia, en les platges de Gandia i també en les platges del sud. Així és que anem amb l'entrevista amb Gemma Terrades i José Vicente Castelló Belmonte. Ahí està. Doncs bé, així és, hem volgut aprofundir, no, en esta campanya que les platges de Gandia ja estan en marxa i demà dissabte arranca en les platges del sud on Creu Roja Gandia presta el seu servei de salvament i socorrisme d'Aimús, Guardamar, Miramar i Bellreguard. Volem aprofundir i per això ens acompanya, ja hem quedat amb els responsables d'aquest servei. En les platges del sud tornem a parlar una mesa, Gemma Terrades, Gemma, molt bona vesprada. Bona vesprada. I en les platges de Gandia, José Vicente García, Belmonte per als amics. Belmonte, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, vosaltres comenceu, Gemma, demà, dia 11, arranqueu. Suposo que ja està tot preparat i hi ha novetats perquè els ajuntaments, els quatre, confien en vosaltres, estan satisfets. I ho fan com una pinya, no?, a l'hora de prestar aquest servei. Sí, sí, són un exemple perquè els quatre hem acumulat el servei i sempre ho dic, són un exemple de treball en equip, de que encara que sigui d'un partit diferent, ells el que volen és que la gent estigui ben cuidada i confia en la nostra feina i així té el plego, hem guanyat el plego de condicions, entonces per 4 anys més. La novetat és que portarem també el salvament de les piscines municipals, de la de Miramar, la de Bellreguard i la de Daimús. I després hem allargat la temporada perquè saps que això del canvi climàtic en setembre s'està molt bé i els quatre ajuntaments han ficat d'acord en que és de veres i tancarem el 25 de setembre enguany, hem obert 2 setmanes més la temporalitat de platges. Les piscines tanquen el 11, però la platja el 25 de setembre. S'allarga. Bueno, allò d'allargar la temporada en les platges de Gandia, en sabeu bona cosa el que suposa. Jo crec que acabarem el dia de Nadal es tancarà la campanya en les platges de Gandia perquè acompanya, i l'oratge cada vegada acompanya més, no?, convida a estar allí. Es va posar el 12 de març fins a... Sí, es va posar el 12 de març i segurament, si no passa res, acabarem, conforme portem acabant els últims 2 anys, el dia 1 de novembre. Ah. I conforme va allargant-se el bon oratge, pues segurament acabarem el que dius tu, hasta vora Nadal. Sí. Perquè la gent es queda amb moltes ganes de platja. Així és, i cada vegada sembla que va ampliant-se aquesta desestacionalització, no?, i cada vegada és més la gent. Clar, jo suposo que ara, Belmonte, les coses estan més tranquil·les, no?, que juliol i agost podríem dir que són les temporades fortes de treball i d'atenció que realitzeu. Sí, el mes de juliol i agost és el mes de vacances per excel·lència,
i estes en el mes d'abril, maig i juny estem un poc més tranquils perquè ve molta més gent major i les incidències pues, són menys, menys afluència, menys incidències. Sempre tenim el mateix, algun peix aranya, algun mareget, alguna lipotímia, però res més. I vosaltres, Gemma, les platges del sud, recordem, són d'Aimús, Guardamar, Miramar, Bellreguard, a part d'aquestes tres piscines. Quan arrenqueu demà, la cosa comença tranquil·la o allí es nota ja afluència massiva? A veure, jo que he estat el cap de setmana, me n'he tingut que anar perquè ja no estic de feina i ja veig feina en tots els costats. Entonces, les platges del sud tenen una facilitat, sobretot la de Daimús, de zona d'aparcament. Entonces, què passa? Que Gandia està peatonalitzant tota la primera línia i no es pot anar en vehicle. Entonces, tenim un bagatge de gent que ve a les platges del sud que és molt superior al d'altres anys. Clar. I la platja està ja plena. Ja plena vol dir ja plena fins al mur. No sé on es clavarem enguany, en allò estem. Però sí que està el dissabte, el diumenge. L'any passat ja el primer dia van tindre un possible ictus i quan vam arribar van dir estem en agost o estem en juny. O sigui, 11 de juny, l'any passat ja van tindre més de 5 intervencions i 2 trasllats. Entonces, per a nosaltres començar ja en aquest nivell no era normal. I enguany, després de tot lo de la pandèmia, que no hi ha normativa Covid i tot això, pues, és un poc més lliure i s'espera un estiu de la gent amb moltes ganes de platja i no res, treballarem. Bueno, això vol dir que torna a començar el lío per allò de no respectar els espais? Sí, sí, hombre, i tant. De fet, en la platja Gandia, que hem estat avui, els dos, es nota que la gent ja va acostant-se més a la voreta, cosa que aquests anys, en el del Covid, tenien una distància més gran. I en el sud, com tenim el problema de la regressió d'arena, que sabeu que està en costes i estem lluitant perquè no tenim arena entre les dunes. La solució definitiva. I les solucions que estan ficant-se, ajuntaments estan conjunts, però són partes i tenim que intentar. Entre la poca arena i la molta afluència, és un poc complicat ubicar a la gent. I on antes ubicaves a una sombrilla, ara n'ubicaràs a quatre, barallant-se. Així és. De fet, aquesta és una queixa en la que correspon a Ràdio Gandia Ser, que ens arriba, ja ens ha arribat en les últimes setmanes 3 vegades la gent que per què no es mantenia, perquè ja no pots anar a caminar, perquè la gent penja la sombrilla en la mateixa zona de la voreta a la mar on està l'aulla i clar, hi ha que mantenir una mínima distància. Sí, enguany també anem a fer com anys darrere, anem a mantenir els 10 metres, sí. Els quals van entrar el dia 2 i a poquet estem conscienciant la gent perquè es mantinga els 10 metres de llei de la voreta i a part d'això intentarem també que l'espai que estem tinguent el mantinga també, perquè això jo crec que ens beneficia a tots. Tindre en la parella Gandia l'extensió d'arena que té i poder ficar-te en espai, estar ample i no estar embotits tots davant de la voreta, això és molt important. L'Ajuntament aposta per tindre-ho clar que en guanyes 10 metres es mantindran també igual. Sempre fem la mateixa qüestió, la mateixa valoració quan parlem en arrencar la campanya. Els banyistes de les platges del sud tenen sentit comú, es porten bé, fan cas? A veure, tenim de tot. Jo crec que ja no és platja del nord, platja del sud. Ja és que creguen que la gent està com enfadada. Després del Covid n'hi ha un índice superior, de fet ho hem parlat en les autoritats pertinents, de que n'hi ha més conflictes que havien abans. Està la gent com enfadada. No sé, jo crec que lo de les malalties mentals i de les depressions i de no gestionar les emocions està superant i afectant, i això del Covid ha afectat més del que la gent es pensa, i ja tenim que ara molt de paciència i ens han dit prepareu-vos que la gent ve enfadar. No saps ni per què ni que única manera, ja no saps si és per no resur, perquè és per la persona en si. Entonces, això és una situació que, i si ara, com si haguem obert la porta dels bous, tots a la mar de la llibertat, no sabrem el que ens trobem, entonces és un any de sorpreses i aventures. Bueno, també anem a veure si ho ampliem a les platges del sud. En Hoy por Hoy Gandia, en el test de magazine, en Ràdio Gandia Ser, fem aquesta connexió telefònica a la platja nord per veure el color de bandera. Quan es penja quina és la dinàmica de cada dia? La bandera, quan es penja, es retira després també a una hora concreta. Sí, ara en el mes de juny ens posem a les 11 i acabem a les 7 i en juliol i agost ens posem a les 10 i mitja i ja acabem a les 8 de la nit. La bandera es posa, depèn de l'estat de la mar. O sigui, a mi m'agradaria així recalcar
que espere que la gent mos respecte i que les banderes no, no ens fiquen perquè volem, sinó ens fiquen perquè és l'estat real del que és la mar. I si fem cas a les banderes, tots hi anem guanyant. Menys accidents i realment passarem dies bons en platja i l'important és que la gent vingui a disfrutar i se'n vagi a sa casa en unes bones vacances. Esperem que ens respeten i, com sempre dic, a les 11 hasta a les 7, en el mes de juny, juliol, agost, de 10 i mitja a 8, a 8 de la nit. Perquè estem parlant de tot moment de perfils professionals, també hi ha voluntaris en Creu Roja Gandia que estan ahí, però tots tenen la seva preparació per allò de que si dieu alguna cosa, platja, sabeu el que dieu. En la platja no hi ha voluntaris. Tot el món té la seva responsabilitat, tot el món té el seu treball, està contractat i té la seva titulació homologada, reciclada, perquè nosaltres, Creu Roja té la ISO 9001, i a part de les inspeccions de cada ajuntament de la CUD de qualitat, nosaltres internament tenim també una pressió perquè tens que treballar exquisitament. Cada intervenció que es fa està pujada a una aplicació, està tot revisat. Madrid, quan tu tanques la platja, sap tot el que t'ha passat en el dia en la teva platja. Entonces, és una feina de platja per platja, tot està fet. I entonces, és una manera de treballar que si tu tots els dies treballes bé, tens igual el que el passe, ho tens tot. Entonces, pot vindre la inspecció que vinga, que estem en total tranquil·litat de que ho complim tot. I això és el sello de Creu Roja, de qualitat. Que quede ben clar, per això que és un perfil professional, que la gent ha de fer cas perquè sabeu el que teniu entre mans, encara que parlant en general sempre ho diem, no? Que en general, no? Les platges del sud, després es comentaràs també les de Gandia, solen ser estius tranquils per en quant a incidències. Home, si tu veus tranquil que entra un guàrdia civil per un usuari en bandera roja... Això són casos de dir, no sé què tens dins del cap, si tens un servei o tens aire. Però tots en tenim, tant Belmonte com jo, tots en tenim. O sea, és la persona, és el que el dia abans, o sea, no és que sigui una platja o l'altra, és que si toca aquest personatge, lidiar en ell, tu has ficat una bandera roja, quan hi ha un semàforo, tots aparen. Tu alces una bandera roja i no aparen, no ho entenc. O sea, perquè els colors són universals. Ara, tens que dir un socorrista dient que està roja ja ho has vist. O sea, tens dues opcions, fer cas de la bandera o no fer cas. Entonces, ja quan el socorrista te diu quatre voltes i tu no vols fer cas, no anem a dir que el socorrista et jugui la vida perquè tu facis una negligència. A això tirem mà, ells tenen escuat de la policia local i jo estic intentant tindre quatre de la Guàrdia Civil, a veure si així no podem intentar tindre un poc més d'autoritat, perquè tenim molta responsabilitat de socorristes i cap autoritat. Sí. Entonces, nosaltres informem, que és el que li expliquem a la gent, jo t'informe, si tu no fas cas, si jo tinc que cridar a l'autoritat, l'autoritat vindrà per a escriure, no vaig a fer-la vindre per a que te ho explique quan nosaltres som autoritat a la platja, te ho estem explicant. Entonces, si ens fas que vinga la policia, en el seu cas, la local, o nosaltres la Guàrdia Civil, vindran ja perquè estàs avisat i saps per què, no van avisar-te. Sí, els platges de Gandia també, algun mal de cap que altre, i en quant a, no sé, atencions per, no sé, algun problema amb meduses, la veritat és que la cosa tranquil·la. Sí, està molt tranquil de moment i tots els anys és igual. Meduses en tenim poques, el que més ens passa a nosaltres en la playa és l'infarto. L'infarto és el que més passa i realment això és una cosa inevitable, pot passar en qualsevol lloc. Clar. Encara i sobretot és gent major, que passa el sol molt de temps i encara se'n va l'aula i si porta alguna patologia allà de darrere, pues clar, la qüestió és intentar evitar i que siguin conscients també, a part de les banderes que baixen sombrilles i que s'hi traten bé. També hi ha hagut gent major que la resposta és portem vingut a Gandia 30 anys i mai no s'ha passat res, clar. En tenia 40, ara en té 70, i baixar sense sombrilla i sense aigua i sense res allà baix, doncs pues passa el que no volen que passa sempre. No estàs ajudant a que continuï sense passar res. Clar, en aquests casos dels infartos que deies, és important la reacció ràpida, no? La rapidesa. I ahir podem parlar ho parlàvem amb Juan Carlos Moragues, ese dron marítim que està fabricat aquí a Espanya, que és una aportació amb aquests propulsors, que és una meravella per a agilitzar l'atenció, no?, en casos extrems. Sí, un any, si no passa res, tindrem la sort de tindre dos drons, un que és el que tindrem l'any passat i ja un any ha sigut el nom, perquè va en l'aula, i tot això ajuda pues, al socorrista a fer la seva feina amb més rapidesa i molt més millor. Ja esperem que tot el que vinga pues,
de tecnologia ja siga bona per poder facilitar molt, molt, molt més els treballs nostres. Mm, i tot això és molt bo per poder treure qualsevol persona, qualsevol moment en la platja, tant en perill com són les colleres i com són punts un poc més complicats de lo normal. Però realment esperem que tot el que vinga siga bo per poder treure molts i ajudar-nos en tot. Així és. Recursos amb la nova tecnologia que cal aprofitar. Gemma, dèiem que avui heu afegit la novetat de les tres piscines en les tres de les quatre poblacions. I clar, jo suposo que el plantejament del treball és diferent, no? Siguen una platja per els factors que hi ha al d'una piscina, no? Sí, perquè ara m'ha d'estudiar tota la normativa de piscines, doncs... Saps també que estic en esports, per sí. l'Atendeus, en Josep, que porten les piscines de l'Ajuntament, per assessorar-me que estàvem en el camí correcte i Creu Roja porta alguna piscina, també l'ha portat, i entonces ens hem assessorat molt bé i clar, no és el mateix d'un recinte tancat al qual tu entres fent un pago i tens una persona que està dient-te les coses. Que una zona de pas, que és la platja, que el socorrista està pitant en un clot de corrents, que la piscina és estàtica. Tu pots tenir un accident o et pot passar alguna cosa, però és més fàcil de localitzar que en una corrent on tu has despejat una zona, has anat a despejar una altra i quan han vist que està, no hi ha ningú, diuen que aquest trosset és per mi. No, és que n'hi ha una vaga. I és algú que està passejant, no està en l'ahir i de repente tens que fer aquest rescat, es pot complicar aquest rescat perquè la persona té una patologia i entonces quan nosaltres ja, per molt que intentem, si no es fan cas i es donen compte, fiquen cartells de zones de corrents, banderes grogues, estem pitant, però la gent moltes voltes no fa cas o no se n'adona o no ens ajuda aquesta miqueta que podríem per a que no arribarem a aquests casos. Mm. Bueno, pues perfecte, moltíssimes gràcies. Hem fet aquesta xerraeta tradicional en arribar a la campanya d'estiu, que vagi bé, quan menys coses de les quals tinguem que parlar, millor. Això vol dir que la cosa està tranquil·la, que els banyistes, visitants, turistes i d'ací també de la Terreta vos fan cas sí. i esperem que siga el més tranquil possible. I a passar el millor possible, l'estiu, no?, treballant. Sí, portem ja tants anys i ens ha passat tantes coses que, és una aventura de lo que vinga. De lo que vinga estem preparats per tot. Té igual. Bueno, una pregunta, i vacances, per exemple, quan vos toquen vacances? Això és una bona pregunta. En novembre, novembre-desembre. Novembre-desembre, acaba de tot el món. Així anem als jocs i el que tenim és que no hi ha ningú. No hi ha massificació. Efectivament. Anar, puesto que anem, estem a soves. Perfecte. Bueno, Gemma, José Vicente Castillo Belmonte, moltíssimes gràcies. Enhorabona, gràcies per la tasca que feu, per fer que siga aquest moment d'esplai nostre tan tranquil, per estar ahí per si passa algun imprevist. I no res, a disfrutar de l'estiu i a treballar. Sí. Gràcies. A tu. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, nosaltres des del centre de Gandia. Hem fet el repàs complet, no?, el que és el treball que fa Creu Roja Gandia en les platges de Gandia i en les platges del sud d'Aimús, Guardamar, Miramar i Bellreguard. Així és que disfruten de l'estiu, de les platges, de les piscines, que també s'han afegit a aquest treball de Creu Roja Gandia, però sobretot, si estan en la platja, siga la que siga, si està el socorrista o la socorrista, per favor, facin cas, que és per la seva seguretat. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.